únicament la que un dels d'octubre setmana La d'escuts acollidors, la que dona les camines i crema contenidors i destrossa les camines. la música directa i el teniu projecte En una vella. Quan es fan foscos els dies i deixem de ser esclaus, i tots són alegries i obrim portes sense claus. Quan els porten un dia, un retorn a la ciutat, Barcelona s'il·lumina quan et tinc al meu costat. Els turistes alemanys amb el sol del mestissatge en el barret amagigat van buscant algun passatge allà caòtic. Va buscant algun narcòtic per arribar al matí. On viu Barcelona, vosaltres?